L'objectiu bàsicament és que tinguem una visió més crítica sobre l'ús del maquillatge i sobre les alteracions de les imatges, per exemple, a través de l'ús del Photoshop, i que realment siguem crítics amb el que pensem, amb el que ens diuen, amb el que ens diem nosaltres mateixes en relació a la imatge personal. Aquesta proposta no és una proposta feminista, el que volem nosaltres és, més que res, augmentar l'autoestima de la persona, en general, home o dona. És clar que els homes no es maquillen, o gairebé quasi ningú, no? I per això són dones, no? I no és un tema de feminisme, és un tema de persones i d'autoestima i de créixer. Jo treballo amb models i clar, si no tenen unes mides tal o no es maquillen ja no són suficient. I això no pot ser, perquè després l'autoestima baixa i si baixa, baixem tots com a societat, no? Els mitjans de comunicació ens proporcionen un estàndard per comparació. Nosaltres ens comparem allò que tenim a l'abast, i el que tenim a l'abast és les redes socials, la publicitat, les revistes. Aleshores, si hem d'establir una comparació amb com som nosaltres, ho establirem amb allò que tenim a l'abast i sempre és versus a algo que no és necessàriament real. Es tractaria d'enfortir altres àrees, no només l'aspecte físic, sinó també les capacitats, per exemple, d'intel·ligència emocional, capacitats assertives, enfortir altres àrees que ens proporcionin també una autoestima més sana, més elevada i que ens facin sentir bé, segures, empoderades. Aquesta és la frase, no? Maquilla't perquè t'agrada, perquè et diverteix, però no et maquillis perquè ho necessitis. Correcte. La qüestió és, si surts al carrer sense maquillatge, què passa? Et sents menys empoderada, menys segura, tens més dubtes sobre com actuaràs. Potser ens sorprenem i sortim sense maquillatge al carrer i no passa absolutament res, al contrari, que potser la gent ens diu ostres, sense maquillatge, que guapa estàs. Potser seria qüestió de provar-ho, no? Fer un petit experiment.